En el vídeo d'avui m'enfrontaré a un dels reptes més grans de tota la meva vida. El meu objectiu serà meditar durant 3 hores seguides, un repte mental espectacular. Així doncs, acompanyeu-me a veure si sóc capaç de superar aquest repte. Un repte que ja ha començat. Som-hi! Des de ja fa un temps medito pràcticament de forma diària. Em serveix per centrar-me en el present i no estar constantment avançant-me als esdeveniments futurs. I l'altre dia se'm va acudir que podia fer un repte al que mai m'havia enfrontat i que era meditar durant 3 hores seguides. No sabia el que m'esperaria i avui us vinc a explicar una mica com va anar. El mètode que utilitzo per meditar és el mindfulness, que consisteix en estar centrat en el present, en el moment en el que estem ara. És a dir, em centro amb els sorolls que escolto al voltant, amb la meva respiració, sensacions que noto en alguna part del cos, com en algun dit, sensacions que puguin anotar que em facin estar centrat en el moment en el que estic ara i no amb els meus problemes que em fan preocupar-me per allò que vindrà o per allò que ja ha passat. És una tècnica que va molt bé i que jo vaig descobrir per la meva mare, tot i que al principi era com algo que no esperava fer mai. Però un dia vaig dir, hòstia, vinga, va, per què no ho provem? Pot ser que em funcioni, pot ser que m'hi vagi bé. I ho vaig provar i des d'aleshores és algo que m'ha funcionat molt. Sí que és cert que en un principi em costava molt centrar la meva ment en el moment present. I tot i que encara ara em costa, penso que cada cop em costa menys i que per tant sóc més capaç d'estar centrat en el moment present. I que això en part és gràcies a mantenir una regularitat en aquest hàbit de meditació. Abans, per exemple, jo veia una persona meditar i pensava que estava en modo zen, espiritual, en una altra dimensió. Ho lligava una mica amb això. Per exemple, quan el Pau, un amic meu del càmping, em deia que cada matí es posava a meditar, jo pensava, hòstia, és així rotllo, saps, budista una mica. Ara us explicaré com va anar el repte dividint-ho en 3 etapes, un per cada hora. La primera hora va ser potser la més difícil. Estava tota l'estona pensant en, ostres, aviam amb què penso, queda encara molta estona. Hosti, només porto un quart d'hora. També va ser una hora que em va servir molt per enfrontar-me a la meva ment, als meus fantasmes i intentar, superar-los. La segona hora va ser una mica estranya, perquè es va posar a ploure només començar. Estava bastant nerviós perquè pensava que el repte se'm podia anar a la merda, però al final, per sort, la poca pluja que estava caient, en lloc d'anar més, va anar menys. I va desaparèixer, va deixar de ploure. I finalment l'última hora, que va ser dura, però ja no tant perquè tingués problemes per estar centrat en el present. El problema va ser que vaig començar a tenir moltes ganes de fer pipí, amb la qual cosa, la darrera mitja hora aproximadament, vaig estar tot el rato pensant en necessito que s'acabi ja, m'estic pixant. Vaig intentar que la meva ment s'anés distraient, però no va ser gaire fàcil. Tot i això, aquest repte em demostra que si vull aconseguir alguna cosa, ho puc fer i que la meva ment és més forta del que pensava. Si us ha agradat aquest vídeo, us proposo un repte. Proveu d'estar una estona completament sols en una habitació amb els ulls tancats i em dieu si us resulta fàcil o no estar sols amb la vostra pròpia ment. Sé que és una cosa molt difícil perquè a mi també em costa, però proveu-ho i veureu que a poc estareu més bé amb vosaltres mateixos. Recta final, ho aconseguiré. Mireu les meves cames, estava pixant. I res més, fins aquí el vídeo i ens veiem la setmana que ve. Adeu!